Bona tarda, senyores i senyors espectadors del 33. Els saludem cordialment des de l'Estadi Olímpic de Terrassa. Ens disposem a viure un dels derbis més apassionants que hi ha en aquest país. El derbi de les dues cocapitals del Vallès Occidental, el que correspon a la tercera jornada d'aquest campionat de Lliga de la segona divisió B. El partit que enfrontarà el Terrassa Futbol Club i el Centre d'Esports Sabadell. Un derbi que remunta en la seva primera edició a la temporada 1942-43, quan tots dos equips van empatar a 2 en el seu primer enfrontament, que aleshores va ser a la segona divisió. Primer enfrontament, lògicament, en un campionat de Lliga. Curiosament, aquella temporada el Sabadell aconseguiria el seu primer ascens a primera divisió i el Terrassa acabaria baixant a tercera. Però al mateix temps hi ha estadístiques històriques, si volen, que afavoreixen també, que donen com a favorit el Terrassa de cara a aquest partit. Hi ha moltíssims números, ja veiem els jugadors del Terrassa que es preparen per saltar el terreny de joc amb bona presència d'aficionats. Potser veuen ara mateix aquest estadi olímpic de Terrassa amb molts seients buits, però us podem assegurar que a les taquilles de l'estadi olímpic encara hi ha gent fent cua esperant aconseguir les entrades per a aquest partit, pel qual ja es preparen els 22 protagonistes, que com sempre repassem amb Jordi Gonzalvo. Jordi, bona tarda. Bona tarda. Molt bona aquesta imatge des del túnel de vestidors, veient com es preparen els dos equips, Terrassa i Sabadell, per saltar el terreny de joc amb aquest vidre que ens permet observar els preparatius de tots dos conjunts. El Terrassa de Rojo, l'extècnic del Barça C, presenta aquesta alineació. Bé, doncs 4-4-1 amb el seu plantejament de Juan Carlos Pérez Rojo, Morales a la porteria, amb una línia defensiva Carrión, lateral dret, Guiri, lateral esquerra, la parella de centrals són San Julián i Raúl Pérez, doble pivot per Julio de Dios i Zafra, per la dreta Blas Vilchez, per l'esquerra José Ramírez, segon punta Iago acompanyant el Poetes Jordi Martínez. Aquí veiem en el centre d'aquesta imatge, sí senyor, amb Morales, amb el capità del Terrassa. Així és com s'animen els jugadors del conjunt de Juan Carlos Pérez Rojo abans d'entrar al terreny de joc. Veiem també el delegat Jordi Abad. També tindrem l'oportunitat, lògicament, de veure com es preparen els jugadors del Centre d'Esports Sabadell abans d'entrar al terreny de joc. A la banqueta del conjunt agarenc, Sergio Aure com a porter suplent, Tomillo, una de les últimes incorporacions del Terrassa abans de l'inici d'aquesta temporada, José Luis Deus, Raúl Torres i Dani Navarrete. El Centre d'Esports Sabadell Futbol Club, l'equip de Ramon Moya, sense baixes més que la del propi tècnic Ramon Moya, sancionat després de ser expulsat en el partit contra